Antigament, més o menys de l'11 de novembre per Sant Martí fins a pràcticament finals de febrer, a moltes cases es feia la matança del porc, una tradició per l'elaboració de l'embotit i la carn que al llarg dels anys s'ha anat perdent, però de la qual avui coneixerem una mica de la mà del nostre ramader i carnisser de referència, Jordi Vilarrasa. Què tal? Benvingut. Gràcies per un altre cop estar aquí. Tu recordes, de petit, fer la matança del porc a casa? La veritat que sí, nosaltres doncs, cada any fèiem la matança, fèiem de 2-3 porcs doncs, a l'any, i bueno, tinc molt bon record, perquè la veritat era com una festa, no? A part de la feina que hi havia, doncs, bueno, nosaltres que érem molt petits a la casa, doncs, bueno, volies ajudar, volies... però bueno, també doncs, jugaves i disfrutaves l'assentament, la taula de l'esmorzar, del dinar i el sopar, doncs hosti, això te'n recordes molt, no? I la veritat que és un dia molt i molt maco. I per què es feia, sobretot en els mesos d'hivern? Bueno, penso en els mesos que fa més fred, que abans doncs, que no hi havia neveres o no hi havia tant de manera de poder conservar la carn, doncs bueno, miraven de fer la matança aquests mesos que feia més fred i més doncs, també per conservar l'embotit, per poder fer el secatge, per poder... Doncs és una cosa que la carn i l'embotit vol fred, saps? Vol un fred sec, vol un fred que no hi hagi humitat, vol un fred d'aquest d'hivern, i això, doncs, per això doncs, es feia d'això. Has dit que ho recordes com una festa. De fet, podríem dir que és com un ritual que pot durar dies fins i tot, no?, el procés. Sí, durava sempre un parell o tres dies, perquè un dia doncs, fèiem tot el cuit, l'endemà doncs, es feien les llagonisses, després es penjava, es deixava uns dies així ficades a la taula, esteses a la taula, i després bueno, cada dia doncs, anaven fent un procés. No? I la veritat que bueno, i allò doncs, era el que menjaves una mica tot l'any, no? Que ho conservaves, doncs, ostres, aquella llagonissa que dèiem, aquesta llagonissa la guardem, poc ossejar, no es pot tocar les colanes quasi d'un any per... un any, no? Per quasi moltes vegades, quasi com l'altra matança, no? A vegades guardaven una llagonissa ja per començar doncs, a esmorzar un any de l'altre, la matança següent, no? I la veritat que, ostres, jo tinc molt bon record i, bueno, i casa també, la mare, doncs, era a part de casa, anava a altres cases, no? Era la mocadera del poble i anava a ajudar a altres cases, no? I això, ostres, te'n recordes. Potser dies com aquest o festes com aquestes t'han portat fins on estàs ara, no? La veritat que el nostre negoci doncs, ha nascut d'aquí, no? Nosaltres érem una casa de pagès petita, jo vaig fer formació professional agrària i després, bueno, com que a mi ja m'agradava molt doncs, tot com fèiem la matança i m'agradava molt doncs, aquest ofici, la veritat que vaig dir, hauríem de donar un valor afegit perquè doncs, aquestes cases petites doncs, costa molt de treure un rendiment i vam dir, bueno, doncs, si puc jo fer doncs, a criança el nostre producte i poder elaborar i poder vendre, doncs, i era un producte que a mi ja m'agradava molt i més o menys doncs, vaig veure capaç de poder-ho fer, doncs bueno, va néixer doncs d'aquí, la veritat que sí. Ha canviat molt, Jordi, en qüestió de 40 anys, la forma d'elaborar l'embotit? No, nosaltres, vull dir, jo tinc una anècdota, no?, que quan estudiava carnisseria, allà, bueno, te van fer doncs, una mica d'escandalls, una mica doncs, els preparats, això, no? I jo decidia, vaig tenir molt clar que jo només volia fer l'embotit de sal i pebre, no?, com fèiem a casa, no? I a vegades, ostres, jo quedava parat de les coses que hi ficaven, perquè, bueno, jo tenia molt clar, doncs, que amb el profe li vaig dir, no?, dic, no, jo només vull ficar sal i pebre com a casa, doncs, m'han ensenyat, no? I la veritat, doncs, que no, vull dir, és una bona matèria, prima, criat-la, si es pot, o buscar la millor matèria possible. Nosaltres, en nostre cas, doncs, controlem la criança, l'elaboració doncs, de sal i pebre i una bona matèria, com diguem, i ja està. I el que és cuit s'ha de coure, el que és curat s'ha de deixar secar i no ha canviat tant. Per tant, es pot fer dintre de, lo que, de tots els processos que han canviat i que estan mínimament industrialitzats, com abans. Exacte. No? Una mica clar. Ara, doncs, la matança s'ha de fer en un lloc, doncs, un escorxador, han d'haver tot una... sanitàriament, doncs, tot un reglament i tot sanitari, doncs, supernet. Nosaltres tenim un obrador, doncs, supernet, tot supercontrolat, tots els laboratoris, i dintre, doncs, això, doncs, bueno, perquè bon menjar, doncs, és molt important, el menjar ha d'haver la seguretat màxima, doncs, pel client, no? Potser per això i també perquè s'ha anat perdent una mica la tradició rural o
que la gent ja no viu tant en masies com abans, s'ha anat perdent, no? Aquesta tradició com a festa, pròpiament. La veritat que sí, s'ha anat perdent. Encara estem en una comarca doncs, que això de la Matança encara hi ha gent que ha marxat de la pagès o ha marxat de rural i que han anat a la ciutat, però encara fan... Tornen. Sí, ens diuen, guardeu-nos un porc, guardeu-nos un mig porc o guarda'm dos o tres pernils que vull fer les meves botifarres i això... I això és gent que, clar, ho ha menjat tota la vida. El maco de, sempre jo dic, de fer embotit i això, és que cada casa doncs, feia... Tothom ho feia igual, però no ho feia igual. Cada casa agafava el seu gust. I jo, doncs, ho entenc, no? La gent que encara fa les seves botifarres i fa això perquè, bueno, al final tu hi fiques més pebre, ho fiques més sal, o, bueno, o la manera d'elaborar. Tothom té la seva manera, no? I, pues, bueno, i com més, no? Una cosa com fas tu, doncs sempre fas... el més bo possible, no? Jo a vegades ho fico exemple, no? Per exemple, mocarrons, tothom fa mocarrons, però cada casa són diferents, no? I això és molt maco de poder disfrutar d'aquest embotit, d'aquesta comarca que tenim, que, bueno, i ho dic molt, l'ofici aquest ha nascut de, gràcies a tota aquesta gent que ha fet aquestes matances durant tots aquests anys i bueno, i cada casa és diferent. De fet, Jordi, una de les coses que sí que podríem dir que no ha canviat gaire és que del porc s'aprofita pràcticament tot i que té unes parts doncs, més nobles per la carn, però també per l'elaboració de l'embotit. No? Avui ens n'has portat algunes mostres. Unes mostres, no? I la veritat que sí, clar, del porc, doncs, nosaltres que fem a matança d'aquests 25 porcs cada setmana, hem de mirar doncs, aprofitar-ho tot, no? Des de del morro, la cua, no? Els peus doncs, per coure, el morro doncs, per fer el caldo, el salem, això. I ves aquí, he portat una mica d'embotit, doncs tot el que és més sang, no? El que és més vermell, va per el que té més sang, doncs va per la negra, o la carn doncs, més pernil, l'espatlla, tot això, doncs hi faríem la llangonissa, el fuet, la botifarra, la llangoniceta, després doncs, tot el que és la panxeta, la papada, amb una mica de magre, doncs faríem la botifarra blanca, com he portat una botifarra blanca amb llardons, he portat, per exemple, una botifarra d'ou blanca amb una mica de llenga, que és brutal, i ves doncs, fem aquesta botifarra negra, que he portat aquesta botifarra negra, que és molt curiós, que a casa l'havia fet sempre, és botifarra negra amb arròs bullit, no? Aquesta, nosaltres l'arròs aquest el comprem amb uns pagesos de Pals, vull dir, és un arròs de Pals, i ho fiquem, doncs, la botifarra negra. Per tant, aquesta continua la tradició d'allò que havíeu fet? Sí, de casa, no?, que veies que, bueno, feien la botifarra negra amb l'arròs, no?, i ves, és una botifarra, doncs, que es pot menjar crua o es pot menjar així una mica escaldofada, no?, i la veritat que és impressionant. I, bueno, és coses que has anat guardant del que dius tu, no?, de la matança que fèiem a casa, no? Tot el que us heu anat quedant de la tradició familiar, també, Jordi, vosaltres sempre ens expliqueu que mireu de donar-li la volta. En el sentit, per exemple, d'aquestes hamburgueses que ens has portat avui, ara és temporada de calçots, per tant, ja donem una pista d'aquestes hamburgueses, de què són. La veritat que sí, ens agrada molt, som molt inquiets, i ens agrada molt sempre... Bueno, el temps també canvia, no? Abans, doncs, era tot moment, menjaves el que més tradició, la negra, doncs la negra, la botifarra, menjaves tot tipus de botifarra, però aquesta innovació doncs, que nosaltres busquem, perquè també doncs, el públic també ens el demana i també doncs, el client perquè disfruti, doncs, bueno, mirem de treballar en productes de temporada, no? Com has dit. I ara que és el temps o calçots, i fem una hamburguesa que és impressionant, vull dir que jo convido la gent que vingui a buscar-la, perquè la veritat és carn picada, vull dir, la carn de la mateixa que la botifarra, que la llumoniceta, que diguem, sal i pebre, o calçots, bullim els calçots, i després, a més, hi fiquem la salsa de calçot. Vull dir que és una hamburguesa que, la veritat, la gent que... Bueno, ara, al principi, doncs, al començament de temporada, hi havia gent que ens deia ja s'han arribat els calçots per poder fer l'hamburguesa. Ja se'n recordaven de la temporada passada. De l'any passat. I la veritat que, bueno, és una hamburguesa que el calçot, doncs, és una ceba, no?, però és una mica més fluixa, no és tan forta, i, bueno, té un gust, doncs, que entre el calçot amb la salsa i amb aquesta carn tan bona, doncs, és molt suau, no? I la veritat que, bueno, jo... i que la gent que la disfruti, perquè també està bé, és un producte de temporada i quan s'ha acabat, no? Això també ho mirem molt i, bueno, i no parem, doncs,
poder anar innovant productes com aquests. Cada... Per tant, ara segurament la podrem trobar pràcticament en, el proper mes i sí, una mica més, sí, no? Sí, ja està. I després doncs, bueno, busquem algun altre producte doncs, que sigui de temporada. També és la gràcia, no?, aquesta de, ostres, el millor, quan el producte està més al punt i com és més bo, és el producte doncs, que el trobes a la temporada i més el calçot, mm-hmm. i el calçot no el trobes a tot l'any. I és un, bueno, és un producte que ens fa molta il·lusió fer i bueno, quan veus que agrada tant, la veritat que... Bueno, i el que diem, no? Al final, doncs, el que dèiem, el porc s'aprofita del morro, la cua. I jo tampoc m'hauria pensat mai, poder fer una hamburguesa i poder-hi barrejar calçots, vull dir que són dos productes que entre la carn i els calçots doncs, hi donen molt bon... disfrutes molt del gust i disfrutar. Molt bé, Jordi. A més, aquest cap de setmana tindrem especialment molta activitat els dissabtes. Ja n'hi ha normalment molta, però aquesta vegada segurament n'hi haurà més perquè tenim l'Olot per dos i la plaça Mercat és un dels gremis que se suma, no?, a la promoció. De quina manera? La veritat doncs, que és una promoció que està molt bé. És un, jo sempre dic que és un regal, és un premi poc client que em ve cada setmana i també doncs, per la gent que em ve de fora per donar a conèixer doncs, el producte. Nosaltres, com a mercat, i participem totes les parades, cada un doncs, amb un producte que veu que pot participar-hi. Nosaltres, en el nostre cas, fem la botifarra, la llagoniceta, que de 2 quilos me'n pagues un, no? O, diguem, d'un quilo te n'emportes dos. I la botifarra d'ou també fem un 2x1 d'un quilo, doncs pagues un quilo i te n'emportes dos, no? I la veritat que nosaltres, bueno, ens ho agafem molt així, no? Com és un dia doncs, que la gent pot disfrutar doncs, aquest producte, no? Que, bueno, el trobo una mica doncs, més la meitat de preu i una mica doncs, el que ve sempre. Doncs, ja... Penseu sobretot més en aquest client que ja us coneix o també, de fet, els caps de setmana a la plaça Mercat sí. i sobretot aquest cap de setmana pot venir molta gent de fora de la comarca, no? Pensem en els dos clients. Pensem perquè el client que et ve sempre, que ja el tens sempre, doncs aquell dia li fas un regal i doncs, no, de gràcies de venir d'aquest client fidel que tenim cada setmana, doncs aquell dia troba aquesta promoció o aquest regal, no? I el turisme doncs, que ens ve de fora doncs, també troba aquesta, bueno, aquesta manera de comprar o aquesta manera doncs, de poder tastar un producte que tu fas doncs, amb una meitat de preu. No? I jo penso que, bueno, jo que dic, això doncs, don vida, don ganes doncs, que també nosaltres de fer coses nou, i que la gent doncs, també doncs, pugui disfrutar d'aquest cap de setmana, no? Del divendres i dissabte, que bueno, poden disfrutar doncs, nosaltres, com has dit, no, del mercat, la gent doncs, turisme, la gent de l'hostalmia, doncs, restaurants, i, bueno, i al final penso que el 2x1 doncs, va molt bé doncs, per la gent doncs, que pugui disfrutar i passar un bon cap de setmana. Molt bé, Jordi, doncs segur que aquest serà un altre motiu per passar aquest cap de setmana, aquests dies, per la plaça Mercat, a tastar el gust de la carn i l'embotit de la Garrotxa. Gràcies per portar-nos-el també, com sempre, aquí al programa. Fins la propera. Gràcies a vosaltres i que puguem venir molt sovint a poder presentar aquests productes tan macos. Tanquem la finestra d'aquest dimecres i tornem demà. Parlarem de feminisme amb la coordinadora 8M Garrotxa, que ens explicarà la seva darrera iniciativa, i també del bullying, perquè els joves de la Creu Roja Garrotxa estan molt compromesos per fer que aquest problema no s'extengui més en els instituts de la comarca i han iniciat una campanya que demà us presentarem. Adéu-siau.